La nostra prioritat és treballar el turisme de proximitat. I estem a 1 hora de Barcelona en cotxe, de Barcelona a Berga hi ha 1 hora, per tant tenim Barcelona i l'àrea metropolitana molt a prop i també tot Catalunya, que és el nostre públic majoritari. El Berguedà és una de les comarques d'interior on més es treballa el màrqueting turístic. Aquí han tingut molt clar que s'havia de reutilitzar turísticament el passat industrial miner i tèxtil per atraure els visitants més pròxims. El Museu de les Mines de Cercs és un bon exemple d'un concepte que en turisme és bàsic, saber reconvertir els recursos en productes turístics que es puguin vendre. Un exemple de producte turístic és la Ruta dels Bons Homes, creada a partir de la xarxa de camins. A partir d'aquesta xarxa única, que ens ho hem d'imaginar com si fos una xarxa de carreteres, però que és de camins per anar a peu, el que nosaltres fem al damunt és crear-hi producte turístic. Un d'ells és el Camí dels Bons Homes. Llavors el que ens falta és trobar el fil conductor que et permeti que realment això tinguis un argument de venda o un argument de fer-ho atractiu perquè et vingui el visitant. En el cas del Camí dels Bons Homes és el tema dels càters, per exemple. El Camí dels Bons Homes, de fet, no és res més que un dels camins que feien servir els càters a l'època medieval quan fugien de França perquè la Inquisició els estava perseguint. Llavors utilitzaven, un dels camins que utilitzaven és el que ara s'ha convertit en el Camí dels Bons Homes. De fet, els càters no anaven seguint unes marques ni seguien per un únic camí. Qualsevol dels passos del Pirineu que es pot creuar, segurament que ells el feien servir per creuar. Però nosaltres n'hem agafat un, que és concretament el que va des de Caral, al Berguedà, fins a Montsegur, a l'Arieja, són gairebé 200 quilòmetres, i és aquest Camí dels Bons Homes que es pot fer en 8 dies i que la gent ho fa a peu en diferents etapes. El Camí dels Bons Homes és un dels productes més internacionalitzats del turisme interior català. Molts estrangers el coneixen i venen a fer-lo, però la comarca necessita la fidelització dels turistes de proximitat per tirar endavant. La herba fa com la forma d'una serp i sempre és un color molt més fort. No sé on les heu trobat, aquestes. La idea va ser fer la casa pensant que, clar, tot el turisme que venia de proximitat se'n podia gaudir. La gent cada vegada té més consciència, busca més, busca producte de proximitat, busca aquest tarannà que podem tindre els de pagès. Preparar la truita, si us sembla bé. I justament la sostenibilitat és una de les tendències del sector per al futur. Bàsica si es vol seguir creixent i no morir d'èxit. Tenim el Marçal, també que, com que aquests dies també ha plogut molt, també tenia molta aigua. I la carrereta, ja veieu, aquí tothom em va buscar perquè la pots assecar, em fas pols.